Seu còmodament, pot ser en una cadira, amb les cames ben rectes, amb els peus ben repenjats contra el terra, o bé damunt un coixí, a terra, amb les cames creuades. Adopta una postura còmoda, les mans sobre els genolls, i fixa't en aquesta imatge, en la muntanya, en la seva forma, en la seva solidesa, en el que hi ha al davant, el paisatge. Mira tots els detalls. Intenta retenir-los en la teva ment. El perfil de la muntanya, el cim nevat, el cel, els turons que hi ha al davant, les valls, la vegetació. El so de la campana és una invitació a deixar de banda tot el que ocupava abans la teva ment. Deixa-ho a fora, a l'exterior, i concentra't en l'aquí i l'ara, en el teu cos, en la quietud, en el silenci. Ancora bé el teu cos al terra. Pren una postura confortable, però alhora receptiva a tot el que la teva ment anirà fent, anirà pensant. Nota com els peus queden forts, arrelats a terra. Com en la teva postura asseguda notes el contacte amb el que hi ha a sota, amb la terra, immensa sota teu. Amb els ulls tancats, intenta reproduir la imatge de la muntanya que has vist fa un moment. Recorda-la al fons, erigint-se sobre el cel, amb la seva solidesa, i reprodueix els detalls del fons, de la muntanya, del paisatge que hi havia just al davant, amb els seus colors i sobretot amb la sensació de tranquil·litat, de calma, de fortalesa. Concentra't ara en el teu cos, en la teva respiració. Fes atenció en el teu ventre, com es mou quan entra i quan surt l'aire, quan inspira, quan expira. Només observa-ho. No facis res expressament. L'aire entra i surt sol. Si realment et relaxes, la respiració es torna més forta, més conscient. Observa l'aire, com mou el teu ventre, sense interferir, amb un moviment pausat, profund. Concentra't ara en la inspiració. Sigues conscient de com l'aire entra, infla el ventre, i
com en aquest moment absorbeixes totes les sensacions que t'envolten. Fixa't després en l'expiració, des del principi on comença fins al final quan l'aire ha sortit. Cada vegada que l'aire surt, el cos es relaxa més i més. Finalment, pensa en les pauses que es fan just al moment quan acaba la inspiració i comença l'expiració. I al revés, al final de l'expiració, just quan comença la inspiració. Sigues conscient d'aquests moviments, de tot el cicle complet. Inspirar, pausa, expirar, pausa. Ara reprèn la imatge de la muntanya que tenies guardada a la ment. Imagina't que aquesta muntanya, que era lluny, ara s'acosta cap a tu, lentament. Es va acostant, fins que la tens molt a la vora, just davant teu. Ara observa com la muntanya respira com tu. També inspira i expira. Al mateix temps que tu. Un cop has constatat aquesta harmonia, aquesta coincidència entre tu i la muntanya, imagina que la muntanya s'acosta més i més i més fins a posar-se sobre teu. Tu ara ets a dins de la muntanya. De fet, ets la muntanya. La seva base són els teus peus, les teves cames, les cuixes. Els seus vessants són els teus braços. El seu cim és el teu cap. I notes la frescor d'aquest cim nevat en el teu cap. I notes l'aire que passa pels teus braços, per l'esquena, pel pit, igual com envoltava la muntanya. I notes sobretot les teves cames, els teus peus, fermament arrelats a terra. Concentra't en les qualitats d'aquesta muntanya, en la bellesa, en la força, en l'estabilitat, en la immutabilitat. Sent en plenitud la presència d'aquesta muntanya, que ara ets tu, en aquest instant. La muntanya, tu, podeu veure el sol com ascendeix al matí, com la llum
va canviant totes les coses, les va transformant al llarg del dia. I com, quan s'acosta la nit, es va enfosquint tot al voltant. Però al matí la llum torna a aparèixer. La muntanya, però, al matí, a la tarda, a la nit, continua allà, present, forta. Doncs igual com la muntanya continua ferma, immutable, malgrat el que li passa al damunt i a la vora. Igual tu pots sentir ira, tristesa, por, solitud, desànim, angoixa. Però tot això passa a fora, a l'exterior, a la teva pell. A l'interior continues sent muntanya, continues sent allà, el teu cos continua ferm, es queda dret davant de les turbulències, com la muntanya. La muntanya i tu encarneu la fortalesa, la duresa, el pes, la seguretat d'estar damunt la terra. Pensa això i continua respirant. Cada vegada que et concentres en la respiració, la notes més profunda, més ferma. Ara ves tornant a la imatge de la muntanya que ara tens sobre teu, que ets tu, i a poc deixa-la que marxi, que se separi del teu cos, tot i que continueu respirant al mateix temps. A poc s'allunya, se situa davant teu, però continueu respirant al mateix ritme. Sou la mateixa respiració, lenta, pausada, profunda. La muntanya s'ha allunyat, però tu continues tenint les mateixes sensacions que tenies quan eres a dintre d'ella. La fortalesa, la solidesa, la bellesa, la força, l'estabilitat. Ja pots deixar que la muntanya s'allunyi del tot fins a la seva posició en el paisatge, perquè ara tu t'has quedat les seves qualitats. Ara tornaràs a la quotidianitat, al moviment. Pots obrir els ulls, pots moure't, els braços, les cames, el cap. Si necessites estirar-te, tornaràs al moviment, tornaràs a la quotidianitat, però et quedaràs amb la solidesa de la muntanya, segura que pots continuar el teu camí i que tens sempre en el teu cos un refugi on retrobar la força per tirar endavant.